fort temporal. Tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Si el món tenebrós ens vol barrar el pas, no hi ha amagatall que escolta el cor. Ets tu qui avui amb mi, tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Blue Dragon. En realitat, també estem buscant els Extra 7. Xu, calla! Els volem per ser molt més forts. Doncs haig de dir que no és tan senzill com sembla trobar els desapareguts i famosos Extra 7. L'enigma de les ruïnes. Bon dia. Senyor Omeron. Potser encara te'n recordes del meu encàrrec. Esclar, d'això, aquest tema. El que em va dir resulta que era una veritat com un temple. Ho he pogut comprovar. Però vagi amb compte, aquest assumpte fa mala espina. Des que ha sortit a la llum la gran notícia que han robat els Extra 7, hi ha molts informadors de l'altra banda que ja han començat a mobilitzar-se ben ràpid. No hi ha dubte que hi ha molts diners pel mig. Però, pel que es veu, hi ha molts informadors que s'han retirat abans d'hora. Suposo que ja m'entén què vull dir. Quants n'han desaparegut? Que jo hagi pogut comprovar? Doncs 7. Diria que hi ha un protector que s'està ficant pel mig. No t'ho sembla a tu? T'ho agraeixo. Vagi amb molt de compte. Es pot saber per qui m'has pres tu a mi? Em sap greu. Ja hi sou tots? Sí. De 8 que em vaig enviar, només n'heu tornat 3 en vida. És lamentable. Els Extra 7 els va robar fa temps, de la Biblioteca Reial de Gibral, un sol agent del Gran Regne. Però resulta que el lladre el van assassinar al cap de molt temps. Bé, de moment ja no en sé res més, ja no tinc més informació. Què teniu vosaltres? Res de res. Ha passat massa temps des del robatori i la majoria d'informadors ja s'han retirat. Ara que Gibral està esborrat del mapa, ja no hi ha manera de trobar pistes. Hi ha algú amb molt de poder que està fent pressió per evitar que circuli la informació. Puc dir, amb certesa, que en aquest moment no hi ha ningú que sàpiga on són els Extra 7. Tret de la persona que els va robar. Gràcies, ho heu fet molt bé. I ara què penses fer? Ja he confirmat el que sospitava. Ara me n'encarregaré jo personalment de la investigació. Mireu això! Aquestes ruïnes... Exacte. Aquestes ruïnes són les ruïnes del Fènix. Així doncs és aquí. I pensar que en un lloc com aquest hi havia una ciutat? Fa molt de temps, aquí a la vora de la muntanya, hi havia la ciutat llegendària de Lúmines. El llibre dels orígens en parla d'aquesta ciutat antiga. Però les fonts d'aigua es van esgotar, i ara només hi ha ruïnes. Cloquer, si no vaig mal encaminada, els teus pares eren de Lúmines. Què? Però com ho saps, això? I segur que en Xu i tu vau néixer el mateix dia. Oi que sí? Nosaltres? Això no t'ho hem explicat mai, Zola. I hi ha un motiu, oi que sí? Eclipsi solar. És l'únic que et puc dir. Què? Anem. La farem bona.
partir d'aquí tot són escales. Aneu amb compte, nois. Maro! Ah! Però què fas? M'has espantat! Maro, mireu! Això és... El llibre dels orígens! Exacte. Aquest mural representa el moment que es van formar les ombres. Una porta! Maro! Aquesta porta s'obre quan reacciona amb el poder de les ombres. Aquell que no tingui aquesta habilitat no podrà obrir la porta mai de la vida. El Fènix! No sé per què sabia que estaves a punt de venir, Omeron. Ja ha passat molt de temps, gran ancià. Havia sentit que t'havies retirat de l'ofici, però ara es veu que has decidit tornar. Diguem que últimament he trobat un altre al·licient. Ja, els extraset. Veig que n'està al corrent. No subestimis la meva xarxa de contactes. Suposo que et deus en recordar que jo sempre sé totes les coses que passen, que es pensen, que es diuen i que es fan en aquesta ciutat. Oh, i tant. Precisament per això l'he vingut a veure. He vingut a demanar-li que em deixi veure la llista de la gent que ha entrat i sortit de la ciutat aquests últims dies. Deixeu-nos sols. I bé, per què la vols veure? Fa uns quants dies vaig acceptar un encàrrec força especial relacionat amb els extraset que han robat. I des de llavors ja m'han mort 5 homes que eren dels millors que tenia. És evident que des del primer moment hi ha algú amb molt de poder que està al corrent de tot. Vols dir un protector? Sé que darrere d'aquest cas hi ha l'ombra d'una dona. Abans de res, haig de saber qui és i com és físicament. Una dona que va entrar poc abans o poc després que entressin els meus clients. Per salvaguardar la meva integritat física, haig de saber, abans de res, de qui es tracta. En tens alguna idea? Primer hauria de fer un cop d'ull a les dades d'entrades i sortides. Em sembla bé. D'això... Hi ha una cosa que fa dies que no puc parar de donar-hi voltes. Digues. Vull saber si vas estar d'acord que us acompanyés en aquest viatge perquè ja sabies que jo sé manipular les ombres. Tothom té dins seu el potencial de manifestar la força. Fins que no vaig veure la teva ombra amb els meus ulls, no em vaig adonar que eres una manipuladora descendent dels 7 guerrers de la llum. Ho dius de debò? Tens la mateixa edat que en Shu i quan us vaig conèixer vaig pensar que tenies possibilitats. Per això has dit allò abans? Sí, la força s'hereta de generació en generació. Ningú ho sap del cert, però diuen que els nens que neixen mentre hi ha un eclipsi solar, quan la força de les ombres és més dèbil, desenvolupen una habilitat superior a les dels altres. No sents alguna cosa ara? Què? Aquestes són les ruïnes de la teva ombra. He pensat que potser ens donarien alguna pista. Doncs... No puc! Tingues en compte que a mi l'ombra només se m'ha manifestat una vegada. I des de llavors ho he tornat a provar sempre que he pogut, però no hi ha hagut manera que se m'aparegués. Bé, no et demano impossibles. Però tampoc vull que et rendeixis encara. Si fas una volta per aquí, potser et vindrà alguna cosa al cap. És clar!
Ja m'ho pensava. Veig que ja l'has trobat. Sí, una dona d'aproximadament uns 20 i pocs anys, amb els ulls molt blaus i els cabells força llargs. Es veu que va entrar a la ciutat just després que el grup d'en Shu i els seus companys arribessin aquí. Segons llegeixo, no consta en el teu registre que hagi sortit de la ciutat. Vols dir que aquesta dona encara ronda per aquí? Pel que sembla haig d'estar ben alerta, però almenys ara ja ho tinc més clar. És evident que aquesta dona misteriosa no va sola. Està claríssim que l'ajuda algú altre molt poderós. I ara què penses fer, Omeron, si encara és a la ciutat? No, de la resta ja me'n faré càrrec jo sol. L'encàrrec només l'he acceptat jo. No li vull causar encara més molèsties, gran ancià. Així, doncs... Emporta-t'ho. Això és... De fet, ja és teu. Segur que et farà molt de servei. Li estic agraït. Cluque! Cluque! Calma't, Shu! Però què t'empatolles? Que no veus que la Cluque ha desaparegut? Això són les ruïnes de la Cluque. Però... Hem de confiar i esperar que torni. El Fènix! Aquella vegada em vas ajudar! Vine amb mi! Un altre cop! On sou? Ens tornem a trobar, Cluque. Fènix! Fènix! Hem vingut fins aquí a les teves ruïnes. Digue'm com ho puc fer per tornar a manifestar la teva força. Desgraciadament, jo tampoc ho sé, Cluque, però és com si aquest lloc em fos molt familiar. Explica'm com ho ets de fer. Aquella vegada vaig poder ajudar els meus amics, però com ho ets de fer d'ara en endavant? No has de desitjar pas la força. Què? Has de tenir present que el teu objectiu no ha de ser aquest. Llavors, quin ha de ser? Això només ho podràs trobar a dintre teu. A dintre meu, només... Si això és... Sí, ho provaré. Benvingut, senyor Omeron. Posa'm el de sempre. De seguida. He volgut passar perquè estaré una temporada fora. Tingui. Què et passa? Fas molt mala cara. De debò? Potser m'ho sembla. Per cert, que sàpigues que fa una estona et buscava en Tartufo. Què? No m'ho facis repetir.
Diu que vol parlar de les comandes. Jo de tu hi aniria ara mateix. Vés-te'n. Sí! Val més que no ho facis. Només m'he acostat un momentet a saludar-te, home. A saludar-me? Tot i que em sembla que em vols matar, oi que sí? Si em mates, fins i tot amb les habilitats que tens, no ho tindràs gaire fàcil per poder sortir il·lesa de Corin. Encara que no t'ho sembli a primer cop d'ull, aquesta ciutat està totalment vigilada. I si no et mato, em podré sortir il·lesa? Ja t'ho he dit abans, avui només t'he vingut a saludar. Ja veig que quan vols saps quedar molt bé, Omeron. Per si no ho sabies, un informador que no té ni mà esquerra ni curiositat no és un bon informador. Val més que te'n recordis. Per alguna cosa deu ser el millor informador de la història. No ho penso posar en dubte. Fas bona olor. Olor de flors. Siguis qui siguis, ja ens veurem. Omeron, l'informador. Tinc la sensació que em divertiré molt amb tu. No sé gaire com, però... Mireu què he trobat allà. No tinc ni idea de què és aquesta pedra. Però es veu que tu t'ha fet molta il·lusió trobar-la, oi, Cluque? I tant! Doncs me n'alegro molt per tu. Sí! Continueu, sigui com sigui, hem de sobreviure! Però l'enemic és massa gran, capità! Para de somiquejar, no et rendeixis mai fins al final! Les restes de l'exèrcit de Gibralt. Aquest pas no en quedarà ni un. Els hem de maruanar a ajudar. Zola! El que jo et digui és igual, perquè no em faràs cas. Això ho enllestirem en 10 minuts. Cluque, estàs preparada? Anem! Som-hi! Som-hi! Esteu tots bé? Ara us ajudem! Hem vingut a Maru a ajudar-vos! A collons de vespa! Mireu, molts homes fantàstics! Quina força! Quina força! Ho vol fer Maru ampolles! Què? Mireu allà! Oh, sí que és gros! Tenien un as com una casa amagat a la màniga. Hi ha una cosa que brilla! Això em fa mal l'espina! Tranquil·la. Segur que te'n sortiràs. Sí. Perquè el que jo vull no és la força. El que jo vull és... d'això. Que la nostra habilitat serveixi per protegir tots els altres! Baixo! Ara! Tu manes! El foc crucial!
s'ha acabat. Cluque! Ets una passada, Cluque! Som-hi. Què passa? De debò que te'n vas? Sí, ja ho veig. En aquest cas tinc un altre missatge per tu del gran ancià. Aquella dona que busques ha marxat i se'n va cap a l'oest. Això sembla. Quin penses més maco que portes, Cluque? Ai, que me'l dones, que me'l dones! Què? Tens la força per protegir els altres, Cluque.